Tancarà l'acte la directora Quini Bellón, que us vol dedicar unes paraules. Arrimat? Així sí, no? Bueno, abans de començar, vull que aplaudim els vostres pares, les vostres mares, que veiem a l'altra costat de la tanca, de veritat. Em sap greu que no heu pogut entrar, però sabem que esteu aquí. Gràcies per haver vingut. Bueno, ara sí que arribem pràcticament al final. Estimades famílies, encara que siguin a distància, estimats companys, companyes, estimats i estimades alumnes. Dijous 3 de setembre 2015, primer dia a l'institut. Entusiasme, nervis, projectes, dubtes, confiança a trobar cares amigues, les que seran, amb tota seguretat, còmplices. Disposats a copsar totes les preguntes, a inventar totes les respostes. 9 del matí. S'inicia una aventura formidable que ens ha dut fins avui. A cada passa ens heu tingut al vostre costat i encara que de primeres us ha pogut semblar que la nostra feina era ensenyar-vos matemàtiques, tecnologia, música o grec, arribats al final ja haureu comprès que hi havia alguna cosa més. Que us hem acompanyat amb l'afany d'ajudar-vos a calcular les vostres fortaleses, mirant de compartir l'harmonia dels moments més lluents, però també d'estar-vos a la vora en les derivades més tèrboles. En aquests últims mesos, que ens han posat a prova tots plegats, hem descobert que som com som de vulnerables. I tot i dubtar del nostre aguant, hem après a ser pacients, a valorar el que paga la pena o el que és accessori, a muntar amb cautela cada peça d'una realitat que ens semblava un conte de ciència-ficció, a teixir aliances a distància. La major fortalesa pot ser siga justament acceptar que som fràgils. Però, si tot plegat us sembla poca cosa, encara compteu amb una altra facultat que no pot ser menys tinguda, la capacitat de crear. Perquè al llarg de la història de la humanitat, gràcies a la imaginació, s'han inventat totes les realitats. El mite d'Ícaro i els avions, el Nautilus i els submarins, els viatges estel·lars de Llucià i l'Apolo 11. Portes endins, no hi ha classes de física, de valencià, castellà, filosofia o de llatí. A les aules podem conèixer totes aquestes realitats extraordinàries i ens podem reconèixer, a més, capaços d'imaginar-les. Aleshores és quan les podrem assolir, ens ho recorda Irene Vallejo. Allò impossible ha de ser somiat primer per algun dia fer-lo realitat. Així que ja veieu com és de fascinant l'activitat que s'esdevé cada dia a l'institut. Tant de bo, aquelles criatures que un dia de setembre arribareu a les nostres portes felices però amb el cor encongit, marxeu avui amb l'ànim, el cor i el pensament capaç de somiar la vostra realitat, malgrat que la sola idea d'imaginar-la us puga semblar ara impossible. I és clar que ens recordeu amb la mateixa estima que us tenim nosaltres. Que tingueu molta sort i vagi tot molt bé. I jo crec, amics i amigues, que aquí hem acabat. Una abraçada a la distància.